un homenatge als companys de Terrassa. La professora de l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, Núria Salan, ha rebut aquest divendres la insígnia d'or del Premi UPC a la qualitat en la docència universitària. L'atorga el Consell Social de la Universitat Politècnica de Catalunya. Professora del Departament de Ciència i Enginyeria de Materials, Salan és coneguda per impartir classes de forma imaginativa, innovadora i propera. Fora de l'aula és una coneguda divulgadora científica amb programa de televisió propi. També ha destacat per despertar vocacions científiques i tecnològiques en noies d'escoles i instituts i reivindicar el llegat de moltes dones en aquests camps al llarg de la història. Després de rebre la insígnia d'or, Salan ha repassat amb humor els seus 32 anys de trajectòria a la Universitat Politècnica. Jo suposo que el que s'ha valorat és la pluridisciplinaritat, que diuen, no? Aquesta capacitat de poder-te canviar el barret i d'aquí a aquí fer de profe, d'aquí a aquí fer d'investigadora, d'aquí a aquí fer de divulgadora, la tasca divulgadora, la tasca d'empoderar les nenes perquè s'animin a fer la tecnologia, sí que és veritat que m'hi he dedicat molt, o la tasca de fer que els nens i les nenes considerin la possibilitat de que la tecnologia pot ser un futur. Porto la tecnologia, l'enginyeria i l'UPC al meu vocabulari des de fa molts anys. Jo sospito que és això el que pot haver agradat més, perquè tant de bo que sigui això, perquè és el que més m'identifica. Núria Salan ha estat guardonada amb el Premi UPC a la qualitat en la docència universitària ex aequo amb Josep Maria Rossell, professor de l'Escola d'Enginyeria de Manresa, que ja el va rebre al novembre.